Senyores i senyors, xiquets i xiquetes, molt bona vesprada a tots i benvinguts a l'exaltació de les falleres majors de la Comissió Sant Vicent Periodista Sati Padilla. En estos moments van a entrar en este excepcional saló els màxims representants de la nostra comissió. Fallera Major Infantil 2018, Marta García y Cañadas. President Infantil 2018, Miguel Ángel Rodríguez i Solivares. Fallera Major Infantil 2019, Paula Leidet y Sanz. Vicepresident Infantil, Marco López i Sanz. Fallera Major 2018, Celia María García y Palanca. President, Miguel Ángel del Barrio de la Torre. Fallera Major 2019, Esther León y Jorge. Vicepresident, Antonio Juan Llobet. Raúl, escolta, estàs un poc nerviós? Hola, Diana. Tu què creus? Més o menys paregut a lo nerviosa que suposo que estàs tu. Presentar l'acte de l'exaltació de la nostra fallera major infantil és un gran honor per a mi. Clar que sí, és un gran honor i també una enorme responsabilitat, perquè no podem defraudar al que han confiat amb nosaltres. Bé, tranquil·la, Diana, que crec que anem a començar ja. Sí, anem i esperem que tot isca perfectament. Falleres majors, presidents, xiquets i xiquetes, ja està tot preparat i dispost per a disfrutar d'una agradable vesprada en la presentació de la nostra fallera major infantil i la seva cor d'honor. En primer lloc, anem a rebre, amb el respecte que es mereix, el símbol del poble valencià, la Reial Senyera, que és portada per membres de la Comissió Infantil. Per a començar, vaig a presentar-vos a la persona que avui m'acompanya en este bonic repte. Ella és Diana Fernández i Rivera, fallera de la nostra comissió des del mateix moment del seu naixement. I no podia ser d'altra forma, ja que els seus pares portaven ja uns anys dins d'esta meravellosa família fallera. Ella és molt valenciana, simpàtica, alegre i sobretot una enamorada de la seva terra i de les falles. Treballadora i molt col·laboradora. Sempre està present a totes les juntes infantils i enguany molt més, però tot té un perquè, ja que sa mare és incansable i a més, este exercici és la nostra vicepresidenta i delegada infantils. Segur que s'estarà preparant un fum d'activitats noves i molt interessants.
Son pare també és molt faller. És un col·laborador molt especial en tot el que organitza la falla, especialment a l'àmbit dels festejos, i és conegut com el rei de l'arbitratge. Al remat, he de dir que no podria tindre millor companya avui al meu costat. Gràcies, Diana, per ser com eres. Gràcies per les teues paraules. Ell és Raúl Solivares i Bonora. Com jo, va néixer sent faller de la nostra comissió. Disfruta en el casal, simpàtic i divertit, però molt formal quan el casal requereix. Això ja el va demostrar quan va arribar al més alt de la comissió infantil, assumint el repte de ser president al costat de la seva germana Ruth l'any 2015. I vaig a si tinguem un gran president. Sabeu que són pareta més faller des que va néixer? La falla Sant Vicent periodista Sati i el cognom Solivares van sempre de la mà, i com no podia ser d'una altra manera, arrossegaren a Imma, sa mare, a apuntar-se a la falla també. Raúl, que sort tenim de pertànyer a la que per a mi és la millor falla de València, i nosaltres procurarem fer-la encara més gran, perquè tots els infantils estem molt orgullosos de pertànyer a ella. Raúl, enhorabona per ser tan bon amic de tots i espero que dins d'uns anys estem en una presentació ja de majors. Gràcies. Marta, arriba un moment que mai és fàcil per a una fallera major infantil, que ha sigut la reina de tots els seus fallers durant un any sencer, però enguany hi ha un motiu molt especial per a endolçar este moment. Fa un any estaves nerviosa, intranquil·la. Anaves a complir un somni que es feia realitat el mateix dia del teu 9è aniversari. Arribares fins l'escenari i riberes la banda de fallera major infantil de la teua comissió. La felicitat que aquell dia s'endevinava i la teua careta il·luminava tota la sala. Ens has conquerit a tots, els teus pares, el teu germà, la teua família, tots els que et coneguem estem orgullosos de tu. Ens has representat tan dignament que el teu dolçor i saber estar ens has passat els límits de la nostra demarcació per a que et conega tota València. Una xiqueta que simplement per ser com és s'ha guanyat formar part de l'acord d'honor de la fallera major infantil de València. Però que avui et sentís feliç, molt feliç d'estar ací amb nosaltres, la seua falla. Marta, enguany vas a desfilar moltes vegades, però la d'avui és molt especial, perquè la dediques als teus fallers, i nosaltres t'agraïm. I volem demostrar-te rebent a una gran ovació a la fallera major infantil 2018 de la falla Sant Vicent periodista Sati Padilla, la xiqueta Marta García i Cañadas. A continuació, anem a rebre a l'acord d'honor de la fallera major infantil de la nostra comissió. Xiqueta Diana Fernández i Rivera. Xiqueta Ruth Solivares i Bonora.
Chiqueta Ana Lloria y Garrido. Mireia Molina y García. Chiqueta Ana Jordà y Esteso. Chiqueta Andrea Palau y Cano. Chiqueta Virginia María Fernández de Guevara y García. Chiqueta Elvira Bañón y Cano. Chiqueta Marta Cuesta y Díaz.
polític. Chiqueta, Alba, García y Gaviria. Chiqueta, Martina, Pérez y Miralles. Y Albiñana. y Jordán. Chiqueta, Sara, Peña y San. María de Andrés y
Esteso. Esteso. Palma y García. González de Martos y Marín. Marina, Germán y Huerta. Chiqueta, Inés, Bernes y Claramunt.
Xiqueta, Lola, Cañadas i Jordà. Ja tenim a l'acord d'honor. En aquest moment, a l'escenari tot és llum i color, i només resta allò més important. Eixa diadema capaç d'enfilar totes eixes perles que hem reunit ací. Paula, no conec cap xiqueta valenciana i fallera que no haya somiat en arribar un dia a ser fallera major infantil de la seva comissió. I tu no anaves a ser l'excepció. Si a més, tens al costat a la teua mare, que ja va ocupar aquest mateix càrrec fa 4 dies. És tot molt més fàcil. Pense que més d'una vegada li hauràs preguntat: «Mare, jo també seré fallera major infantil com tu?» És molt evident quina ha sigut la resposta dels teus pares. Només cal observar la cara de satisfacció amb la que miren a la seva xiqueta. Els teus germans, cosins i iaios estan molt feliços, expectants davant el que va ocórrer dins d'un moment. Però sobretot, mira a ta mare i a la teua tia Carmen. Elles han viscut i viuen molt intensament l'ambient de la falla i en estos moments, junt amb tu,
Són les dues persones més felices de la sala. Paula, estàs radiant i es nota que estàs encantada amb el que estàs vivint. Cada moment és únic. Disfruta'l com si fora l'últim. No estigues nerviosa, respira profundament, somriu i intenta sentir-te feliç, molt feliç, perquè el teu moment ha arribat. Senyores i senyors, anem a rebre, com es mereix, a la que des d'avui va ser la fallera major infantil de la Falla Sant Vicent, periodista Sati i Padilla 2019, Xiqueta, Paula, Leidet i Sam. I estàs esperant aquest moment tan especial. Per una fallera major, rebre la banda és el moment més àlgid del seu regnat. Així que no t'anem a fer respirar més. Que t'acredita com a fallera major infantil va entrar a l'escenari. Mira-la bé, perquè des d'avui el teu nom passa al llibre d'or de la nostra comissió i com ta mare formaràs part de la nostra història. En la banda de la fallera major infantil. Paula rebrà la seva comissió. Una vegada ha sigut nomenada fallera major infantil. Tots ells han col·laborat a fer la teua exaltació. Xiquet, Raúl Solivares i Bonora.
Cañadas. Chiquet Marco López y San. Chiquet Eduardo Solivares y González. Chiquet Bruno Carratalá y Martínez. Chiquet Marcos Juan y Navarro. Chiquet Miguel Ángel Rodríguez y Solivares. Chiquet Antonio Jordá y Quilis. Chiquet Luis Alfaro y Kravchenko. Chiquet Marc Leider y Sam. Chiquet Luis Jordá y Quilis. Chiquet Santiago de Martos y Marín. Chiquet Juan Jarque y Mellado.
Xiquet, Àlex, Leidet i Sam. Xiquet, Cento, Jalque i Mellado. Xiquet, Arnau, Germán i Huerta. Xiquet, Àlex, Araque i Molina. Xiquet, Marc, Zaragoza i Calduch. Xiquet, Samuel, Alicarte i Politi. Ara, la nostra fallera major infantil hi posarà els distintius d'or que la Junta Central Fallera ha concedit als xiquets i xiquetes de la nostra comissió. Distintiu d'or, Xiqueta, Alba, García i Gavidia. Distintiu d'or, Xiqueta, Marta, Cuesta i Díaz. Distintiu d'or, Xiquet, Enrique, Balcera i Pellicer. Distintiu d'argent, Xiqueta, Maria de Andrés i Serrano. Distintiu d'argent, Xiqueta, Lilian, Matallín i Jordán.
Sam. Distintiu d'argent, Àlex Leidet i Sal. Distintiu d'argent, Xiqueta, Sara, Penya i Sam. Distintiu d'argent, Xiqueta, Laia, Penya i Sal. Distintiu d'argent, Xiquet, Cento, Jarque i Mellado. Distintiu d'argent, Xiqueta, Ruth, Jarque i Mellado. Distintiu d'argent, Xiquet, Juan, Jarque i Mellado. Distintiu d'argent, Xiqueta, Martina, Jordà i Esteso. Distintiu d'argent, Xiqueta, Inés, Brenes i Claramunt. Paula, tots estem veient que estàs molt guapa i feliç, però encara necessitem les paraules d'aquesta persona que siga capaç d'explicar el que estàs sentint en aquests moments. És una missió prou difícil i per això hem volgut que el teu mantenidor siga algú molt proper a tu, que sàpiga de les teues inquietuds i els teus desitjos. Ja les falles de l'any passat les va viure amb nosaltres com a faller d'horno. Així que anem a rebre al teu mantenidor, Pepe Pérez Gómez. Bona vesprada a tots. Permetim-me que, abans de tot, em presente. Soc, com ja ho han dit, Pepe Pérez i estic així davant de tots vostès com a mantenidor per a invitació de la família. Però vaig a trencar un poc el protocol. Abans de res, me vaig a permetre una llicència, cosa poc habitual, crec jo, en el món faller,
i poques vegades he vist una presentació amb 2 mantenidors. Però hi ha una persona entre nosaltres que té moltíssima il·lusió per compartir aquests moments en la seva cosina Paula, que és com la seva germana. Per favor, Laia, m'acompanyes? Anem a dedicar els primers segons de la nostra intervenció a recordar sense tristesa, sinó amb alegria i carinyo una persona molt estimada per Paula, com era Papi Helén. Papi Helén, el seu iaio, que ens va deixar fa poc de temps i algú ens ha assegurat que tant ell com la tia Pepa estaran seguint-nos. Estem segurs que allà on estiguen ens estan observant sentint-se feliços en veure aquest remei de bellesa i dolçor que representa la comissió infantil. Volem que la nostra intervenció siga curta. Ja sabeu allò de que si bo i curt, 2 vegades bo, encara que tampoc vos prometem que siga bo. Segons transcorria el temps i s'acostava la data de la presentació, ens posàvem nerviosos pensant en com canalitzar i què dir. Pensarem en buscar alguna prosa o sonet de Carles Salvador, gran escritor valencià, per a recitar o fer alguna cosa tediosa, avorrida i pesada, parlant del concepte de les falles. La veritat és que es podria donar una conferència, una lliçó magistral, sobre tot allò que representen les falles des del punt de vista de la societat civil valenciana, del treball i el lliurament d'aquesta gent anònima que són els fallers i el que suposen les falles de convivència, treball en equip i solidaritat que vosaltres ja poseu en marxa. Per això, tot això ho poseu en pràctica de manera constant. Ens volem dedicar a donar a conèixer aquesta xiqueta pelirroja i perillosa que se sent així amb la seva nova banda de fallera major infantil 2019. Una xiqueta amb cert estil fallera, ja que el seu besavi i de Laia, José Sanz Alonso, ja va ser un dels fundadors de la falla Joaquín Ballester, avinguda Burxasol, que crec que complirà 75 anys. Hola, Paula. Et deixem radiant, feliç i guapíssima. Volem felicitar-te per el teu nomenament, que ja ho va ser fa un temps, i on s'ho van passar tan bé, però sobretot per la presentació d'avui, com a fallera major infantil d'aquesta magnífica falla, Sant Vicent, periodista Soti i Padilla. Felicitar i donar l'enhorabona als teus pares, Núria i Pascal, a la teva iaia i mami Pol, que ha vingut des de França, i als teus avis, Mari Carmen i Artur, que ens acompanyen i que estan superil·lusionats, contents i emocionats. Tan emocionats com estigueren en 1990, quan la teua mare ja era proclamada també fallera major infantil d'aquesta mateixa falla. I també, com no, donar l'enhorabona a la comissió fallera per la teva elecció. I donem l'enhorabona a la comissió perquè han triat molt sàviament, encara que suposa que una part d'ella pot ser que no et conega massa. Estem convençuts que això canviarà durant les festes i en el transcurs de l'exercici. Doncs es donaran compte de la sort que han tingut amb tu perquè ets una persona molt especial. Com és Paula? Per què em dic que Paula és una persona especial? Està clar, pensareu que Laia i jo estem d'alguna manera condicionats. Però perquè això no fos així, hem preguntat a més gent què és que pensaven d'ella. Totes les respostes han sigut magnífiques, però volem sols que donar un parell de referències. La seva amiga Nàdia va dir, molt amiga de les seues amigues i molt generosa. I el seu iaio Artur tan sols va dir una paraula, extraordinària. Paula és molt intel·ligent. Paula és perfeccionista, li agrada centrar-se en el detall i fer les coses el millor que pot. Tenaç i persistent en aconseguir el que es proposa, que sap encandilar els que té al seu voltant per quasi sempre sortir-se amb la seva, encara que no sempre sigui el correcte, i després puga reconèixer que s'ha equivocat. Paula és mediadora per naturalesa i té certa habilitat especial per a generar algun que altre conflicte i que de tant en tant deixa veure el seu fort caràcter que vos assegure que el té. Res rencorosa i molt compassiva. Paula és una xiqueta de caràcter alegre, simpàtica, tot i que de vegades pot ser una mica rància, perdona, amb una energia incombustible a qui li encanta ballar i que pot estar hores fent-ho.
no seria estrany que vos muntara alguna actuació de ball durant les falles. Paula, ahí tens aquest repte. A Paula li encanta sentir-se el centre d'atenció allà on estiga, i no és per vanitat, no és no, sinó simplement per la seva manera de ser. És una xiqueta popular entre els seus companys i amics, que no admet malos rotllos al seu voltant. Simplement li agrada moure's en un ambient divertit i desenfadat, encara que si cau treure el geni, com ja s'ha dit, ho fa. A l'escola, tal com ha coincidit la seva amiga Nàdia, és molt amiga de les seues amigues, i ja a la seva curta edat em consta que trenca cors, que hi ha algú quiatre admira or, que sospira per Paulita quan passa de prop. Mai se sent tallada, cohibida davant dels altres, i si això passa, generalment no dura més d'un parell de minuts. Immediatament es posa en marxa i després control de la situació. I sobretot i abans de res, i el que més volem destacar de Paula és... El seu amor en la família, incloent els seus germans, que bé podrien ser zipi-zape, el teu amor per les falles i... el teu gran cor. Paula, aquestes falles les has de gaudir com fins ara. Esperem que ho facis també com Marta l'any passat. Allà on vagis seràs l'enveja i sempre estaràs acompanyada per la teva comissió, aquesta magnífica comissió de Sant Vicent Periodista Sati i Padilla. Si en algun moment tens dubtes i en algun moment no saps què has de fer, ahí tens a ta mare i la teva tia Carmen, que sempre estaran per ajudar-te. Així és, Paula, Fallera Major Infantil 2019. Dic que no sé curts, però no tant, no m'ha acabat encara. Després de molt meditar, si els dos com acabar aquesta breu intervenció, volem fer-ho com mana la tradició fallera, amb uns versos dedicats a Paula i escrits per un amic meu, Donis Martín. Deixa'm que et mira els ulls i em refresque l'aigua clara, que emana recancerida de les fonts de ta mirada. Deixa'm que admiri el teu rostre que mostra la llum de l'alba, la suavitat del vellut que es carícia en cada galta. Deixa'm gaudir del somriure, que t'allumena la cara i fa real la promesa de l'alegria de l'ànima. Deixa'm besar-te les mans i deixar en la pell blanca la devoció i el carinyo del faller que avui t'aclama. Deixa'm cantar tot el goig que esclata la teua falla, la del carrer Sant Vicent, una falla extraordinària, per ser la seva reineta, la fallera Major Paula, i expressar ple d'il·lusió tot allò que el cos aguarda, perquè és sentiment tan gran que l'univers no ho abarca. L'amor que sentim per tu és molt més que una paraula. És sentir, seguint el pas i conèixer ta semblança. Viure en tu és sentir la vida, com l'aigua d'una cascada, entre remors rialleres i la saó de mensana. Saber de tu és reflectir la bondat que té una casa de les ànimes unides en autèntica amalgama. Els teus passos com fallera ja tenen guia marcada, des que el besavi Pepe va fundar aquella falla, l'avinguda Burxassot, com impulsor d'una casta. Papà Pascal t'aporta l'encant francès de la Gàlia i mamà Núria, gran fallera valenciana, que t'han regalat la vida, transmetent-te com a dàdiva aquest tro que va ocupar en l'any 1990. Els teus papàs, dolça reina, la seva vida han plasmada, posant els seus tres tresors dos germans que faran guarda, perquè tindràs a Marc i a Àlex, com els teus cavallers Paula. En eixa unió familiar s'ha fecundat una planta que creix donant-nos un fruit ple de virtut valenciana. Amor, honor i treball, senzillea, confiança, entrega, dolçor, tendrea, dedicació i fe entusiasta són el vostre passaport i un orgull de nostra falla. La falla us ha vist néixer, assegut i és vostra casa. Una falla que te vol, una falla que et proclama, una falla on reinaràs entre la fe i l'esperança dels majors i els infantils i que et donen de tornada. El trot servirà d'estímul per a prosperar en dansa, perquè la teva il·lusió li farà volar més alta i als que abriran i pa a dret donaràs la nova estampa de l'il·lusió que t'espenta per sentir-te reina Paula. Tu eres un nom en la història de la família en la falla. Avui tots els que nos deixaren també estan en aquesta sala, són amics, són família, components d'una gran casa. Tots junts estan celebrant en cel de música i traca, volta sentada del tro que et fa lluir dolça Paula. Els absents, disqueu, així estem, són testigs d'un pas que avança. La falla que tots volem són capítols d'una marxa marcada a bategar del cor
amor, treball i constància. I en eixe batigar constant, tu seràs l'himne i la dansa, seràs destí de les veus, del gran cor que t'acompanya, com la comissió infantil que a Sant Vicent engalanen. Tu enguany seràs nostra musa que allà on deixes la mirada tornaràs càntics en besos coronats en l'alta. Tu seràs el testimoni d'una històrica i gran falta, donant vida a un esperit, a un arrel tornat en planta, que va creixent dia a dia, fulla a fulla, branca a branca, fent un gran arbre en València que enguany porta el nom de Paula. Deixant que avui aquestes paraules tan sols siguin la constància del gran honor compartit en la comissió envolguda de Falla Sant Vicent, que en Paula Ledet i Sant té a la fallera major, princesa de nostra infància, que dona glòria a la festa con fallera i valenciana. Els falleres tenen un somni, que és pertenèixer un dia a la cort d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Però no és un objectiu que no és gens fàcil d'aconseguir. És un orgull molt gran poder disfrutar de cada acte, de cada moment, pensant, ho he aconseguit, estic ací i sóc part de la cort d'honor. Elles pensen que el seu somni s'ha fet realitat i el mereixen. Reuneixen tots i cadascun dels requisits necessaris per ocupar tan desitjat lloc. Són boniques, simpàtiques i falleres, molt falleres per damunt de tot. Per tant, anem a rebre a les xiquetes que composen la cort d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Xiqueta Daniela Sanchís i Gallard. Martínez y Ayala. Carbonero.
Sansano. Xiqueta, Mimba, Ferrer i Valls. Xiqueta, Lucía, Guijarro y Carrasco. Per a formar aquest conjunt de 12 roses que estan acompanyant a la Fallera Major Infantil de València en este any tan feliç per a totes elles. Nosaltres també tenim així un jardí per a poder oferir una flor i omplir aquest preciós nom. En el meu jardí hi ha una rosa primorosa, rosa de pitiminí, i escolta, Marta preciosa, una cosa, eixa rosa és el teu espí. Component de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València, que pertany a la nostra comissió, Xiqueta, Marta, García i Cañadas. Sara, sabem que eres conscient de la gran sort que tens d'haver arribat a aquest lloc de privilegi i representar a tots els xiquets i xiquetes fallers de València. Anem a rebre, com es mereix, a la màxima representació de les falles infantils, la Fallera Major Infantil de València, Xiqueta, Sara, Larrazábal i Bernal.
quantes coses vas a poder viure, fer la crida des del més alt de les torres del Sedan i sentir València als teus peus. Com valenciana i fallera et de omplir d'alegria i orgull i per supost serà inolvidable el moment de trobar-te davant de la Mare de Déu dels Desemparats. La teua emoció serà inenarrable, perquè per a nosaltres representes moltes virtuts. Eres com el sol quan naix el dia, com la lluna quan cau la nit, com un estel entre les estrelles, com una perla en l'obrir l'ostra, la rosella en un jardí, la mar agda d'un collar. I davant les corts d'honor, tu eres la reina i senyora, nostra fallera major. Valorem la vostra assistència a un esdeveniment tan important per a la nostra comissió infantil. Només tenim paraules d'agraïment per estar avui amb tots nosaltres. Agraint la seva presència, anem a acomiadar a les xiquetes que formen part de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Xiquetes, Daniela Sánchez i Gallard, Aroa Martínez i Ayala. Laura Fontes i Pérez, Lucía Guijarro i Carrasco. I finalment, volem donar-li les gràcies per la seva presència i desitjar-li un gran regnat a la Fallera Major Infantil de València de l'any 2019, Sara, Larrazábal i Bernal. Pero frenar no ves glòries a Espanya, tots a una veu, germans fingau, i en el taller i en el camp remolegen, cantis d'amor i d'este mar.
la veu de l'aigua cantis d'alegria, acordats al ritme de guitarra moral. Paradís de nord i ofrene, sens victòries gegantines, i estos meus soldados savis estenen un tapís de murta i de roses fines. Brindendo i restaurades els paradisos de les riberes, vencem les arracades, les arcades de les palmeres, palmeres sonant la veu amada i el potentíssim mirall ressò. Notes de nostra dama canten les glòries de la major. Anunciant-se en veu al sencer, i nostra